soc Josep Borrell, soc el director general de la Fundació Carl Faust, propietària i gestora del Jardí Botànic Marimurtra. El Jardí Botànic Marimurtra, de fet, ara ha complert 100 anys. Els va fundar l'empresari i filàntrop alemany Carl Faust durant els 1900 i poc. Nosaltres celebrem el 1924 perquè és quan Faust va celebrar també el seu 50 aniversari i quan ell va prendre la decisió de dedicar tota la seva fortuna i tota la resta de la seva vida i de les seves energies a la creació d'un equipament que ell considerava que era molt important per la ciència, que era un jardí botànic. Llavors, ell, que havia tingut sempre una vocació científica que no havia pogut desenvolupar a nivell acadèmic, va veure l'oportunitat aquí a Blanes de crear aquest equipament i 100 anys després nosaltres som hereus d'aquest somni, d'aquesta voluntat que va tenir ell de fer una contribució altruista a la ciència i a la societat. En el Jardí Botànic Marimurtra, per la seva pròpia essència, per als propis fins fundacionals de la Fundació i per com és el Jardí Botànic, no podem ser aliens de la sostenibilitat i de l'utilització responsable dels residus. Un cas claríssim és l'aigua. Evidentment, per mantenir un jardí com aquest nostre, de 4 hectàrees i mitja, doncs ens cal molta aigua. La solució fàcil, ens endollem a la presa d'aigua i comencem a estirar. La responsable, doncs, aprofitar aquella aigua que ens cau del cel, les mines, els pous, els recursos que havíem tingut tota la vida. Un altre aspecte, la matèria orgànica que generem, escorça, arbres que a vegades hem de tallar pel que sigui, els triturem i en lloc de tirar-los, doncs els aprofitem per generar petits ecosistemes on insectes invertebrats troben una casa, troben un lloc on viure i on fer les seves noves contribucions. També podríem parlar, per exemple, dels extractes naturals, de com agafem consol de cua de cavall, ortiga nostra pròpia, i la convertim en extractes. I aquests extractes ens serveixen per, eliminar els productes químics del jardí i 2, aprofitar tot allò que ens genera el propi jardí per cuidar el jardí.